180 alumnes d'instituts del Bages i el Berguedà han participat en la primera edició d'AD Day, una jornada dedicada a donar a conèixer la nova titulació d'Administració i Direcció d'Empreses que s'impartirà al campus Universitat de Manresa de la Universitat Vic Universitat Central de Catalunya a partir del proper curs. Un dels elements més destacats de la nova titulació és la metodologia docent de la simulació de casos. Sí, avui hem fet una simulació aquí que n'hem pogut dir de relacions laborals, és a dir, una simulació d'una entrevista de feina. Un alumne ha estat entrevistat pel senyor Joan Maria Esquius, que és de Heislembers, i després hem fet una simulació d'un acomiadament, o sigui, un moment que l'empresa decideix fer fora algú de l'empresa. I això ho hem fet, diguem-ne, amb alumnes voluntaris. Un alumne s'ha prestat voluntari per acomiadar una actriu, fet així. Jo he quedat impressionat, primer, amb l'atenció que han prestat en la primera simulació, quan el Joan Maria Esquius estava despedint, estava fent l'entrevista de feina a un alumne, molta atenció, passius encara, però després, a veure que un company es prestava a fer la simulació, ens ha hagut aquí un interès, uns ulls oberts en aprendre el que el company estava intentant fer, que era algo tan complicat com despedir una persona d'una empresa. Ha vist un vincle molt fort, diguem-ne, entre els companys i també entre la teoria i la praxis. Tenir AD a Bages a Manresa és una gran notícia. Feia anys que anàvem a darrere. AD és la carrera grossa dels estudis d'empresa i ara el que fem és fer un AD, però que té 4 ingredients afegits molt interessants. És el tema de simulació, que avui heu vist. Reproduïm situacions reals del món de l'empresa amb actors perquè l'alumne estigui immers i pugui sentir-se el que sentirà quan hagi a la carrera. Aquests moments situacionals són molt importants, és el primer factor diferencial. El segon són els idiomes. En el preu de matrícula incloem 4 anys d'anglès i 2 anys més d'un segon idioma. I per acabar tenim encara 2 més. El tercer seria que la persona que vulgui anar a fer Erasmus a la FUP, aquí a Manresa, el que fem és garantir-li plaça. Ens agrada molt que l'alumne vagi fora un temps a viure experiències a l'estranger. I que ja seguim amb aquest vincle, el quart element que aquí oferim és que el 100% d'alumnes han de fer pràctiques a l'empresa. Són pràctiques remunerades. O sigui, la gent se'n va a treballar a una empresa de l'entorn i realment té una beca salari. A veure, avui hem organitzat el que anomenem l'AD Day i FUP Day. Era una mica una activitat per donar a conèixer els estudis de la Universitat de Manresa. Especialment els estudis d'AD, degut a que tenim tota una sèrie de novetats amb aquests estudis. Per primer cop a Manresa tenen el nom d'Administració i Direcció d'Empreses i on hem incorporat una sèrie de vectors diferenciadors amb el que són els ADs d'altres universitats. Un dels vectors més diferencials i els que li estem donant més importància és el tema de la simulació empresarial. O sigui, el que volem és que els nostres alumnes, a part de saber fer les coses, sàpiguen estar, hagin viscut a la universitat les situacions que es trobaran en el món de l'empresa, situacions que es trobaran a la realitat del món empresarial. Avui mateix hem estat fent simulacions vinculades amb l'àmbit laboral i hem estat fent simulacions d'entrevista de feina i una simulació d'un acomiadament. Llavors, marcant uns objectius, marcant el procediment del que volíem que passés, doncs això s'està treballant amb alumnes i amb actors que han simulat aquestes escenes d'entrevista i acomiadament. El vector idiomes, avui en dia a l'alumne universitari el tema de l'idioma i especialment l'anglès és imprescindible i el que volem és potenciar aquest nivell d'anglès. Llavors tots els alumnes a partir de primer curs reben de forma extracurricular uns cursos d'anglès complementaris, depenent del seu nivell d'entrada, s'incorporen a dintre el nostre servei d'idiomes amb el nivell que li pertoqui amb el seu nivell d'entrada, amb l'objectiu de millorar la seva competència d'anglès i a més acreditar un nivell B2. Avui en dia tot alumne universitari que entra des del curs passat, el curs 2014-15, quan acaba la carrera ha d'acreditar un B2. Si no acredita un B2 no podrà tindre la titulació universitària. La jornada ha finalitzat amb una conferència de Hugh Forney i Albert Tom que han recomanat als estudiants viure experiències formatives a l'estranger. I per últim, el vector de la internacionalització. El que perseguim aquí és que tot l'alumne que així ens ho desitgi pugui fer intercanvis Erasmus o intercanvis de mobilitat a nivell de l'estat espanyol o a nivell de l'estranger, en el cas d'Erasmus. I això a quart curs, però també volem introduir el que anomenem l'Erasmus Soft. A partir de primer i segon curs, a través del grup classe, poder fer estades en diferents universitats de l'estranger i puguin fer un tastet del que seria el programa d'intercanvis que farien a quart curs.